Molt bona tarda, com estem? A més, us portem l'actualitat del Club Esportiu Locatenc del primer cap de setmana de març, els dies 4 i 5 de març. Començarem, com sempre, amb els resultats del futbol base, els més petits, els prebenjamins. Aquí tenim bones notícies, que tots dos equips del Locatenc prebenjamí van aconseguir victòries clares i contundents. El prebenjamí groc s'imposà per 6-0 en el derbi contra el Catalònia Blanc. I el prebenjamí roig guanyava també de manera clara i contundent el Tortosa per 14-3. Quan els dos equips de benjamins van jugar també els seus partits de lliga, diríem que quan l'equip benjamín groc rebia la visita del Gandesa, i en un partit molt emocionant, finalment el partit va acabar amb empat a 5. Un partit que el Roquetenc va començar perdent, a la segona part va millorar, va remuntar el partit, però que al tram final el Gandesa acabaria empatant in extremis amb 5 a 5. Un partit molt bonic, molt emocionant, i que al final va acabar amb aquest empat a 5. I l'altre equip benjamí del Roquetenc, en aquest cas l'equip roig, jugava al camp del Tortosa a Margalef i va perdre per 4-1. Diríem que quan el Leví ha jugat dos partits aquesta setmana, va jugar un partit de recuperació al camp de l'Ulldecona i va perdre per 5-1, i aquesta setmana jugava el partit de Lliga que li corresponia al camp del Santa Bàrbara i que allà de manera molt contundent per un resultat d'escàndol de 18-2. Va dir que el Roquetenc, a part de que són jugadors alevins de primer any, anaven moltes baixes i prou va fer de presentar-se a jugar el partit, i clar, la solidaritat va ser molt manifesta, com diu el resultat. Quan l'infantil havia de jugar el seu partit el Roquetenc al camp de l'Amposta B, però no es va poder disputar el partit perquè el Roquetenc no es posava prou efectius i el partit es va quedar ajornat, es jugarà en una data posterior. I si parlem del cadet, aquí tenim bones notícies que una vegada per segona setmana consecutiva l'equip cadet del Roquetenc aconseguia una victòria, en aquest cas a domicili, al camp del Josep Maria B, per un clar 1-2. Una important victòria per al cadet del Roquetenc, que està en un bon moment de joc, està en una bona dinàmica de resultats i està en, ja diem, en potser el millor moment de la temporada. Si parlem del juvenil, diguem que ha finalitzat la fase regular de la Lliga, va disputar un partit que tenia pendent, que s'havia passat en el seu moment, al camp del Josep Maria B, i el va perdre per 3-0. Com diem, el juvenil del Roquetenc ha acabat la primera fase de competició i properament començarà a disputar el torneig de primavera, quan sabrem ja el calendari definitiu i els partits, que informarem d'aquest torneig de primavera, com li va al Club Deportiu Roquetenc. I ja passarem a parlar del primer equip del Roquetenc de tercera catalana, que rebia la visita d'un dels jugadors del Godall aquest passat dissabte aquí a Roquetes, i el Roquetenc, doncs, que acabaria sumant la victòria, una victòria treballada i costosa, però 1-0. El Godall, tot i que està en zona de descens, doncs, es va presentar com un equip molt combatiu, molt lluitador, un equip que venia en una dinàmica positiva, que havia guanyat els dos darrers partits i venia, doncs, a la moral reforçada. Hem recordat per un gran nombre de seguidors de Godall que van vindre fins a Roquetes per veure el partit. Un Godall que va posar les coses difícils al Roquetenc, un Roquetenc que li va costar entrar al partit, no es trobava còmode, li costava crear ocasions de gol, i finalment, doncs, una primera part bastant igualada, amb poc futbol, però que arribaria a la jugada clau al minut 39, una bona jugada de Xavier Bautista, un xut que anava a porta, un jugador del Godall va desviar la pilota amb la mà, el penal va ser molt clar, l'àrbitre no va dubtar en xiular el penal, i la pilota, la veritat és que va ser un penal molt clar, que fins i tot els jugadors de Godall no van protestar. I Marc Alegre ens transformaria en un fort xut col·locat a l'esquerra del porter, marcant el que seria la posta, l'únic gol del partit. Marxíem el descans en 1-0. A la segona part del Godall, doncs, va intentar reaccionar. Al minut 56 el Godall es quedava amb un home menys, s'expulsaven al jugador Rollo del Godall, ve a la segona groga i es quedava en 10 al minut 56. Tot i això, el Godall, doncs, que no tenia res a perdre, doncs, va seguir pressionant. El Roquetenc es va replegar bé i buscava sentenciar alguna contra, però aquesta sentència no acaba d'arribar. El Godall tampoc no és que creés ocasions clares de gol, però la incertitud en el marcador, que només era d'1-0, doncs, va fer que la pressió es mantingués fins al final. Finalment, el Godall, doncs, no va crear perill, no va crear cap ocasió clara de perill. El Roquetenc tampoc no pogués sentenciar i acabaria el partit amb aquest 1-0, que donarà 3 punts més al Roquetenc, que es consolida la part mitja alta de la classificació. Un Roquetenc que ara és setè, amb 34 punts, té un bagatge de 39 gols a favor i 44 en contra, en una lliga de tercera catalana que continua encaixant la Sénia amb 54 punts, segon, empatats a punt, 49 punts, tenim el Catalònia i l'Aldeana, l'Ampolla és quart, que el Sitges ve de prop, amb 46, i la lliga la tanquen el Godall amb 15 punts i el Josep Maria B amb 13. Passaríem a parlar de la propera jornada dels equips del Club Esportiu Roquetenc. Comencem sempre com pel futbol base. Els prebenjamins tenen aquests dos partits. El prebenjamí groc va al camp de l'Ametlla el dissabte dia 11 a les 11 del matí, i a la mateixa hora el prebenjamí roig, però aquí a Roquetes, el prebenjamí roig en aquest cas rebrà el Gandesa Blau dissabte dia 11 a les 11 del matí.
Quan els dos equips benjamins del Rocatenc, tant el roig com el groc, els dos juguen al camp del Perelló, que també té dos equips de benjamins. O sigui, primer jugarà el Rocatenc roig al camp del Perelló, en aquest cas, com diguem, el dissabte dia 11 a les 10 del matí, i una hora més tard jugarà el Rocatenc groc, que també jugarà contra el Perelló groc, en aquest cas, a les 11 del matí. Per tant, tots dos equips del benjamí del Rocatenc juguen al camp del Perelló. Quan a l'Aleví rebrà l'Aldeana diumenge dia 12 a les 10 del matí aquí a Roquetes, l'infantil es desplaça a Ulldecona dissabte dia 11 a les 12 del migdia, i el cadet, que com dia va estar en un gran moment de forma, doncs té un partit molt interessant, que rep el derbi, rep el Catalunya, el derbi Croquetes en Catalunya, que es jugarà aquest dissabte dia 11 a les 11:45 del migdia. Com diem, el juvenil acaba la primera fase de competició. Estem pendents de confirmar el calendari del torneig de primavera, tan pront sabiguéssim ja els partits del torneig de primavera i informem dels resultats i del calendari. De moment encara desconeixem quan començarà aquesta segona fase de competició. I quan el primer equip del Rocatenc té una prova de foc, que es desplaça al camp de la Sénia, al camp del líder, un partit molt interessant que jugarà aquest diumenge, dia 12, a les 4 de la tarda, un apassionant la Sénia Rocatenc, una prova de foc pel Rocatenc, com diem, ja que jugarà al camp de líder, i anem a veure, perquè el Rocatenc aquesta temporada, quan ha jugat contra els equips de la part alta de la Lliga, ha donat la cara, sempre ha fet bons partits, i per tant confiem que el Rocatenc pugui donar la campanada i pugui donar una satisfacció. Anem a la gent que es pugui desplaçar a la Sénia a veure el partit, perquè promet un partit que promet que serà interessant, i llavors el Rocatenc doncs pot donar aquesta alegria a l'afició, guanyarà al camp de líder.